La revolució, grandíssima paraula. Esta primera época de la ocupación va hasta finales del año 95. Ocupar ja és fer política, ja és posicionar-se davant d'un sistema. Que el cine abre una puerta al conflicto permanente. La clau, per mi, és l'eina de com entra als mitjans de comunicació. Somos esclavos de los medios. Fundat pels antics anarquistes, gent que havia viscut els anys més foscos del franquisme. Nosaltres no havíem viscut una dictadura. Hi havia coses que no teníem la por al cos. I d'alguna manera necessitàvem un altre espai on fer activisme, no? On militar, on treballar políticament. Fuimos testigos de todo ese gran teatro, de los comunicados de Comeli. Jo em vinculo a recolzar la insubmissió total com a dona antimilitarista. La meravellosa frase del "ocupa tu també" era una campanya amb l'objectiu de reivindicar de ser una casa política. Molts de nosaltres entrem als centres socials ocupats per sentir-nos protagonistes d'un canvi social. I era molt difícil fer-se escoltar. Aleshores, havies d'adoptar un discurs completament masculí. No podíamos estar en Miseria Leitana sin prensa y sin alguien que dijera, oye, que no somos asesinos, coño, ¿sabes? Combate el engranaje. Volíem una visibilització de que n'hi ha una altra manera de fer les coses. Realment les coses s'han fet de facto, no, o sigui, que la militància ha sigut per activa, no per definició política, sinó per acció política. Era una qüestió de manifestar-se i treure la ràbia.